Bé, imagineu-vos una situació límit. Haver de salvar la vostra vida no davant d'un tribunal amb advocats i proves, sinó amb una obra de ficció. Doncs aquesta és l'increïble història real que analitzarem avui. Un relat que ens porta a la Catalunya del segle XIV, on una obra mestra de la literatura va néixer d'una crisi política d'altíssim voltatge. Aquesta pregunta, que pot semblar treta d'una novel·la, oi? És en realitat la clau de la història d'un home que, acorralat i acusat dels pitjors crims possibles, va decidir apostar-lo tot a la seva arma més poderosa, la paraula escrita. Doncs vinga, anem al gra. Qui era aquest personatge? Parlem de Bernat Metge. A la cort catalana del segle XIV, Metge no era pas un noble qualsevol, era un intel·lectual, un buròcrata brillant. Podríem dir que era l'encarnació d'una nova era, l'humanisme. Un home que llegia els clàssics llatins mentre el seu món, el món medieval, començava a escardar-se. La seva carrera, uau, va ser molt teòrica. Va començar com a fill d'un apotecari de la cort, però va anar escalant posicions dins de la influentíssima Cancelleria Real fins a convertir-se ni més ni menys que en la mà dreta del rei Joan I. Estava al bell mig del poder, però ja se sap com més amunt s'està, més dura pot ser la caiguda, sobretot quan qui et sosté, de sobte, desapareix a l'escena. Però sabeu què? El que realment fa de Metge una figura fascinant no és només el seu poder, sinó la seva ploma. Ell va ser qui va portar l'humanisme a la literatura catalana. Penseu-hi una mica. Mentre altres escrivien sermons o cròniques de cavallers, Metge llegia Petrarca, llegia Ciceró i anava teixint una prosa totalment nova. Deixava enrere aquella rigidesa medieval per un estil ple d'ironia, de pragmatisme i amb una elegància gairebé musical, inspirada en el llatí dels clàssics. Allò no era escriure, era directament esculpir el llenguatge. I llavors, de cop i volta, l'any 1396, el món de Bernat Metge s'ensorra. El rei Joan I mor en unes circumstàncies ben estranyes durant una cacera i el seu home de confiança, el brillant secretari real, passa de ser un dels homes més poderosos de la corona a ser un prisoner, tancat i acusat de crims que eren senzillament inimaginables. I les acusacions? Eren demolidores. No parlem només de corrupció o malversació de fons, que ja era prou greu. No. L'acusaven de traïció i, al pitjor de tot, de ser còmplice de la mort del rei. En aquella època, una acusació així només tenia una sentència possible, la mort. La seva vida penjava literalment d'un fil. I és justament aquí, des de la foscor d'una cel·la i amb l'ombra de l'execució planejant sobre seu, que Metge pren una decisió absolutament radical. No escriurà un al·legat legal per a uns jutges, no. Escriurà una obra d'art per a la posteritat, una defensa que és alhora una autèntica joia de la literatura. Aquesta obra es titula Lo somni, i la idea de partida és que és senzillament genial. El mateix Metge, com a narrador, ens explica un somni on se li apareix el fantasma del rei Joan aquest. Imagineu-se la gosadia, Posar en boca del mort les paraules que podrien salvar la vida del seu presumpte assassí. Era una jugada arriscadíssima i alhora absolutament brillant. I aquí hi ha la clau de tot. Metge eleva la seva defensa personal a una altra categoria. En lloc de limitar-se a negar els fets, utilitza la literatura per construir un argument molt més profund. Un argument sobre la seva lleialtat, la seva intel·ligència, la seva vàlia, demostrant, en el fons, que era un home massa sofisticat per als crims tan bàrbars dels quals se l'acusava. D'acord, però com ho fer exactament? Doncs vinga, endinsem-nos a Lo somni. En obrir el llibre no entrem en un judici, sinó en un debat filosòfic dins d'un món oníric. Un tribunal totalment surrealista, on els testimonis són fantasmes i figures de la mitologia clàssica. L'obra està estructurada d'una manera perfectament calculada, dividida en 4 parts o llibres. Comença amb un diàleg molt culte amb el rei sobre la immortalitat de l'ànima, però fixeu-vos en la subtilesa del segon llibre. Metge aprofita per preguntar directament al fantasma del rei per les circumstàncies de la seva mort i així s'exculpa de manera indirecta. Després, el debat s'eleva amb figures mitològiques com Orfeu i Tirèsies per culminar amb Metge prenent la paraula com a protagonista absolut. I clar, els personatges que tria, res no és casual, El rei Joan I és l'única autoritat que pot netejar el seu nom. Orfeu, el poeta suprem, representa el poder de l'art. I Tirèsies, l'endeví que va viure com a home i com a dona, és la veu del coneixement clàssic que introdueix el gran tema de l'obra, el debat sobre la naturalesa de les dones. I llavors, atenció, perquè aquí ve la jugada mestra de Metge.
Tiresias llança un atac feroig contra les dones, basat en tots els tòpics misògins de l'època. I qui s'erigeix com el seu defensor? El mateix Bernat Metge. Això era una jugada política d'una subtilesa genial. En defensar públicament la virtut de totes les dones, estava de fet enviant un missatge directe i un elogi a la persona que tenia el seu destí a les mans, la reina Maria de Luna. Això no era només literatura, no. Era diplomàcia de la més alta volada, disfressada de diàleg filosòfic. La pregunta del millor és clara, tot això va servir d'alguna cosa? Aquesta estratègia tan brillant i arriscada va funcionar? Aquest somni literari va aconseguir canviar la seva realitat a la presó? I la resposta és que sí, un sí rotund. L'any 1402, Bernat Metge va ser declarat innocent de tots els càrrecs. I no només això, sinó que va ser reintegrat a la Cancelleria Real, al servei del nou rei. La seva obra mestra havia aconseguit el seu objectiu més immediat, salvar-li la vida i restaurar el seu honor. Però la cosa no acaba aquí. L'impacte de lo somni va anar molt més enllà. Amb aquesta obra, Metge no només se salvarà a si mateix. El que va fer va ser regalar a la llengua catalana un nou model de prosa, culta, moderna, escèptica, carregada d'ironia. Va obrir de bat a bat les portes de l'humanisme a la literatura catalana, marcant un camí completament nou. Aquesta valoració ho resumeix tot a la perfecció. Metge va ser una figura avançada al seu temps, gairebé un visionari. Va agafar les grans idees que bullien a Itàlia i les va transformar en una obra profundament original i personal. Una creació que no tenia precedents a la península Ibèrica i que, encara avui, brilla amb llum pròpia. Tot plegat ens porta a una reflexió final, oi? La història de Bernat Metge ens demostra que, de vegades, de la desesperació més absoluta neix l'art més revolucionari. Com pot ser que una obra escrita per salvar un coll acabés canviant per sempre el rumb de tota una literatura? Doncs bé, és el poder de la paraula en el seu estat més pur.